quan fem els assajos costen, però la gent quan arriba a plaça i fa el castell, és que els dic, canvia el xip i és que ens surten perfectes. Inclús a mi mateix quan els quadro i tot, és que surt perfecte, molt bé, molt satisfets. Més el dia d'avui, estrena de camises, una actuació completa, vull dir, amb això ja demostrem la nostra maduresa i que anem avançant molt bé, molt bé. Per nosaltres era una prova de foc, també amb l'estrena de les camises, no sé, una mica com responia la gent, si hi havia nervis, no hi havia nervis, i hem demostrat que de nervis res, il·lusió, molta il·lusió. Bye.